La policia judicial de la Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació i de moment no es descarta cap hipòtesi sobre les causes de la mort ni el seu autor o autors. S'haurà d'esperar el resultat de les proves forenses i de les pistes que els investigadors puguin trobar a les inspeccions a la casa de la víctima. Es tracta d'un home de 46 anys, resident a Valldemossa. Ahir vespre va aparèixer mort a Caseva, al camí de Son Morro, amb un tir d'escopeta de caça. Va ser el seu germà qui trobar el cadàver i donar l'avís als cossos d'emergències. La investigació al domicili de la víctima ha continuat al llarg del dia d'avui i també s'ha pres declaració al convenat. Els residents a Valldemossa avui xerraven d'aquesta mort i de les circumstàncies en què s'ha produït. Som amics de la família, la coneixíem bé i mos sap molt de greu el que ha passat. No sabem molt bé com està, però mos sap molt de greu. Una persona ben normal, estimada del poble, sí. Que ell se dutxava, li van entrar, ni sé si eren dos, ni tres, ni igual, no ho sé. I ells els van vestir. I els altres, clac, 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 els van matar. El cas està sota secret de sumari.